La gamba roja eivissenca ha estat un marisc molt sol·licitat aquest matí i és que els venedors adverteixen. Les barques encarregades de portar-la no tornaran almenys fins passades les festes. Esperen la major part de la venda per divendres i dissabte, però ja alguns compradors comencen a emportar-se productes i és que l'escalada de preus ja ha començat. Un exemple és el rap, que avui ha arribat 5 euros més car i s'espera que encara pugi altres 5. El mateix es preveu que passi amb el llenguado o el besuc i el marisc no autòcton, que preveuen que arribarà a pujar una mitjana de 12 euros. Vull comprar rap i he comprat gambes. I, bueno, i peix per fer sopa, per fer un bon caldo, per poder fer llavor un rap a la basca, amb palmeses i coses així. De moment estan bé, però passaran dos o tres dies així i s'apujaran molts. Jo crec que estan una mica més barats que l'any passat. M'agusta el producto fresco. Entonces espero un día antes, en este caso será el sábado. La gente lo que más pide es el rape, pero yo no sé, el rape y la merluza. ¿Sabes? Pero no sé por qué, porque ya sabemos que es el rape lo que más sube, lo que más se quejan y al final lo que todas compran.